És un no parar de gent i tothom vol el mateix, el millor croissant de l'estat. N'elaboren des de fa més de 30 anys, però des que van rebre el premi a la pastisseria Vall Florida no donen a l'abast. El que és el premi, la veritat, que ens ha donat molta feina. Estàvem parlant abans d'una quantitat d'uns 1.600, 1.900 croissants setmanals. Ara estem ja, a dia d'avui, el tercer dia, dissabte, estem parlant ja al voltant de 3.000 croissants diaris. Estem desbordadíssims, treballant més de 19 hores, 18 hores diàries. Som 4 persones a l'obrador que estem tot el dia fent croissant, produint croissant. La notícia ha creuat fronteres i l'establiment ha rebut propostes de països com Paraguai, Bolívia o Mèxic per anar-hi a fer cursos de pastisseria. També han multiplicat les vendes d'altres productes, com les rajoles de xocolata o els bombons, i esperen que aquesta repercussió deixi una bona empremta tant al municipi com als seus voltants.